Davant la prohibició de fer actes públics amb les diverses opcions polítiques a les eleccions, decretada per el Secretariat Nacional de l'Assemblea Nacional Catalana com a resposta a la polèmica generada a la territorial de Sabadell, com a recent estrenat exsecretari nacional, però sobretot com a soci de l'entitat i com a ciutadà de ple dret, entenc els raonaments expressats pels meus excompanys de secretariat en el comunicat publicat, però no els comparteixo en absolut. De fet, els considero un error fatal, ja que no valoren degudament la importància de preservar intacta la llibertat d'expressió, sense la qual no es pot dir de cap de les maneres que es defensen plenament els drets humans. La llibertat d'expressió o expressió lliure és el dret de tot individu per expressar idees i opinions lliurement i, per tant, sense censura. És un dret fonamental recollit a l'article 19è de la Declaració Universal dels Drets Humans. De la mateixa manera, tots hem de ser lliures de poder escoltar tota mena d'idees, analitzar-les i valorar-les per nosaltres mateixos. Insisteixo, també sense censura. En aquest sentit, no s'entén en absolut que davant d'unes eleccions tan transcendentals es pretengui privar les assemblees territorials d'organitzar actes públics i transparents en els quals tots els socis, simpatitzants i ciutadans, en general, puguem escoltar atentament les propostes de totes les forces polítiques que concorren a les eleccions. És més, aquesta acció és un atac frontal contra les funcions de les assemblees territorials, tal com marca l'article 3.2, apartat E del Reglament del Règim Intern de l'entitat. Aquestes tenen la capacitat d'organitzar i participar en trobades, grups de treball, seminaris, fòrums i jornades d'anàlisi, debat i estudi. De fet, aquesta acció només s'entén pel terror ideològic instaurat per uns pocs grups i individus fortament ideologitzats que exigeixen silenciar i censurar indiscriminadament idees i persones que no els agraden, i això de manera sistemàtica. En aquest sentit, aquest totalitarisme ideològic que s'escampa com una taca d'oli acaba de forçar la imposició d'una llei del silenci indigne, que mata tot debat, quan la millor eina seria combatre idees amb les quals es discrepa amb la paraula i el convenciment. Així i tot, veig lloable i correcte que els secretaris nacionals i càrrecs de les assemblees de base hagin acordat abstenir-se de donar suport a candidatures electorals determinades, una neutralitat política que podia haver estat molt positiva per a l'entitat. Però, malauradament, aquesta bona intenció ha quedat completament embarrada des del primer instant que s'ha decidit prohibir la celebració d'actes amb partits polítics i candidats. Justifiquen aquesta mesura restrictiva a causa d'un risc d'instrumentalització de l'entitat i de desviació del debat cap a altres qüestions que no són sobre la independència. És veritat, hi ha un alt risc, i aquesta instrumentalització es vol fer, però malauradament han caigut en el parany, ja que han cedit a les demandes d'uns pocs que ha quedat claríssim que no tenen la independència com a prioritat màxima, privant alhora a la resta de persones de poder escoltar i rebatre les propostes polítiques de totes les opcions polítiques en els espais de l'entitat més important de l'independentisme. M'agradaria saber com pensa explicar el Secretariat Nacional a les 48 persones assistents a la reunió de l'Assemblea de Sabadell que no poden fer les xerrades polítiques que tenien previstes i com sempre s'han fet, tot i que per unanimitat aquestes van triar fer-les per així fer en viu i en directe tota sèrie de preguntes a tots aquells partits disposats a sotmetre's a la fiscalització ciutadana. Tot aquest clima d'histèria col·lectiva i de terror a dir el que cadascú pensa és símptoma de la llarga i agònica malaltia que pateix el nostre poble. Denota de com estem tots esclavitzats a un discurs únic i uniformitzador que alguns intolerants moralistes han anat llaurant els darrers anys. Avui, malauradament, l'únic perjudicat és el ciutadà normal, que no entén per què no pot escoltar lliurement totes les idees i opinions, pel simple fet que alguns totalitaris etiqueten algunes d'indesitjables de forma interessada i amb l'única finalitat de cancel·lar opositors i dissidents polítics legítims. N'estic tip d'aquesta situació anòmala.
Ja n'hi ha prou de tractar els ciutadans com a menors d'edat. Ja n'hi ha prou que mitjans de comunicació, associacions, grupuscles i alguns individus ens diguin què podem o no fer. Som prou adults els ciutadans i prou madurs per extreure les nostres pròpies conclusions sense necessitat que ningú ens ordeni què podem fer, què podem dir, què podem pensar i què podem escoltar. Em sap greu dir-ho així, d'aquesta manera, però l'actual secretariat nacional ha decidit llançar una estocada final als valors democràtics més elementals. I em dol molt més que siguin excompanys els que hagin decidit fer aquest pas en fals, evidentment forçats pels més intolerants. Han perdut una oportunitat d'or per no renunciar als principis democràtics, tot defensant el pensament lliure i el lliure debat de les idees. Em sap greu, companys, però us heu rendit. Així que, independentment del que consideri el Secretariat Nacional, les assemblees territorials de l'entitat són sobiranes. El mateix secretariat així ho ha reconegut en reiterades ocasions. És a dir, ara la pilota és a la taula dels territorials i dels ciutadans que haurem de triar entre la democràcia, la lliure expressió o el tirànic i sepulcral silenci del pensament únic. Jo ja he triat. I vosaltres?